Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM. És el moment de la versió que ens fan el dia a la Barbota, en Roger Gascon i en Francesc Cruz, del Sweet Child O' Mine. Quan vulgueu. Molt bé. Dins l'espai que té aquest país hi ha un lloc dels més bonics, amb una platja molt llarga i un poble blanc. Hi havia anat quan era un nen, però ara quelcom sembla diferent. Hi ha molts nois i van agafats de les mans. Sitges és gai. Hi ha molt de gai. Cada tardor hi fan un festival de cinema de por. Hi vaig anar ja fa uns quants anys a la primera edició. Però creia que cinema fantàstic volia dir ciència-ficció. I em vaig passar hores tapant-me els ulls, no m'esperava pel·lis de terror. Sitges és guai. Però quins esglais. Sitges és guai. Però al festival no hi tornaré mai. Tinc molta por, jo tinc molta por. Tinc molta por, tinc molta por, jo tinc molta por. Tinc molta por, Sitges és guai. Tinc molta por, jo Sitges, Sitges és guai. Aquesta versió molt local, molt adaptada, molt peculiar. d'Extraradi, entre Sitges, guai, gai Sí. i de por. I tot dit amb molt de respecte, sempre, pel poble, per la gent, per tothom.